I nosaltres, ara que estem aquí a la platja de Caldetes, està neta, netíssima. Molt neta, però no sempre i ni a tot arreu és així, això. Estem parlant de platges, no totes les platges, evidentment, sempre es poden estar en les mateixes condicions, però encara hi ha llocs una mica més complicats de netejar, com per exemple, estem parlant de les xarxes de clavegueram. És una cosa una mica més complicada de netejar, també una proposta una mica més arriscada per tots els professionals que s'hi posen, i nosaltres hem volgut anar a conèixer, anar a descobrir com es netegen aquestes xarxes de clavegueram a través d'un public reportatge que ens presenten des d'aquí, des de Caldes d'Estrac. Nosaltres tenim un centre operatiu a Mataró, on disposem de 2 camions grans per a la neteja del clavegueram i també disposem d'equips lleugers de neteja per a la neteja d'embornals. També tenim càmeres perxa per a la inspecció de la xarxa i estem formats per un equip de 11 persones. A diferència de la neteja tradicional del clavegueram, on normalment es neteja sobre net, perquè no es té un coneixement de lo que hi ha a la xarxa, nosaltres el que fem és, primer de tot, amb aquestes càmeres perxa, fem una inspecció de la xarxa de clavegueram per determinar quins trams de la xarxa requereixen d'aquesta neteja. Per realitzar la neteja de la xarxa utilitzem els camions recirculadors d'aigua i el que fem és ficar una mànega amb aigua a pressió a través del col·lector. D'aquesta manera arrosseguem tots els residus que hi ha per després aspirar-ho amb el camió. D'aquesta manera no exportem tots els residus i aquesta aigua que hem xuclat amb el camió la podem reutilitzar per a properes neteges. Un dels principals problemes que trobem a les xarxes de clavegueram és avui en dia amb el tema de les tovalloletes. Les tovalloletes, en concret, estan causant molts problemes a la xarxa de clavegueram, creant embussos molt grans que després hem de solucionar. Si amb aquest sistema de neteja avançada de clavegueram es redueix la petjada hídrica, ja que estalviem a prop del 80% de l'aigua que utilitzen els camions per a la neteja, i també es redueixen la petjada de carboni, ja que al substituir els camions grans per equips lleugers d'inspecció estem emitint menys gasos d'efecte hivernacle, com és el CO2. També altres avantatges d'aquest sistema, té menys afectacions al trànsit de cara al ciutadà, per tant hem de tallar menys carrers i és un avantatge pel ciutadà. De cara als nostres operaris també reduïm els possibles accidents, ja que es minimitzen la quantitat d'accessos a la xarxa que s'han de realitzar. Aquest sistema de neteja té 2 pilars fonamentals. Un és el coneixement exhaustiu de la xarxa i l'altre és la utilització de les noves tecnologies per a recollir la informació dels treballs que es realitzen a camp. Llavors és un sistema més eficient, més sostenible i també més transparent de cara a l'administració i als ciutadans.